Per complementar la part que farem teòrica, hem decidit fer 3 vídeos. Farem un vídeo d'explicar com és la llave en si, després farem un vídeo del maneig del ratolí i un altre vídeo del maneig de la serp. Com veig la llave, com vos hem anat explicant, és molt senzilla. És una llave que té 2 compartiments. En el compartiment aquí de la serp té la trampilla per poder passar i després el compartiment del ratolí és completament estanc. Té a dalt 2 portes, com veus, i se poden obrir. Venen amb un seguro, tant una com l'altra, per evitar que tant el ratolí com la serp se puguin escapar. I després, el que tenim aquí davant, aquesta rejilla, és per poder revisar. És a dir, quan mos ve una serp, quan mos entra una serp, si hi ha una captura, el seu és que primer de tot mirem quin tipus de serp és i després podem decidir si obrir o no obrir la trampilla per anar a agafar la serp. Com funciona? És a dir, la serp, la trampa se col·loca davant una paret de pedra, per exemple, i la serp el que es farà és intentar agafar el ratolí. Com que sense ser valor, el que ella intenta és entrar per qualsevol banda. I quan troba aquí la trampilla, passa per endins. Una vegada està de dins, no pot tornar enrere, i com que no pot tornar enrere, acaba de sortir. El que ens passa és que una vegada ha entrat, com que és un sistema de porta que just s'obre cap a una direcció, quan està de dins, per molt que ho intenti, ella ja no sortirà. Per què va bé això? Pues perquè poden entrar més d'unes serps, encara que ja se n'hagin capturat altres. Com col·locant la llave? És important que aquesta cara vagi encarada cap a una paret de pedra, prop d'un geliner, però que mai estigui encarada cap a la part que diguem oberta. Per tant, si volguéssim col·locar aquí la llave, el que faríem és agafar-la i li col·locam aquí, a prop de la paret de pedra. Com que aquí hi ha bastanta brutó, jo la col·locaria, per exemple, en aquesta distància. Que no hi ha brutó, fins i tot se pot apropar un poc més. Com veus aquí, queda inclinada. El que sempre hem d'evitar és que mai quedi inclinada cap a la part d'aquí darrere, perquè si plou, si entra humitat, tota la brutó se n'anirà darrere. Per això el que podem fer, per exemple, és amb unes pedretes, col·loquem aquí davall. A veure, aquestes ara són un poquet petites. La idea és que quedi, si ha de quedar inclinada sempre, un poquet en banda, o recta del tot, o un poquet cap aquí. Després, altres coses a tenir en compte. En l'estiu hem d'evitar que la llave quedi en el sol durant tot el dia. Per tant, si ens trobéssim ara en l'estiu, aniríem a una altra zona que hi ha un arbre o qualque zona que durant les hores del migdia estigui un poquet resguardada. O posar-li qualque cosa aquí damunt per protegir. I després, en l'hivern, totalment al contrari. L'hem de posar a una zona que, per exemple, pegui més el sol, perquè si no el ratolí se podria morir per fred. I el que ens interessa és que el ratolí sempre estigui en les màximes condicions, en les condicions més bones, perquè és realment el que treu la serp. També, tema ploure. El que se pot fer és col·locar damunt un plàstic, el col·locam que tapi els 4 costats, és a dir, taparia fins aquí a banda i banda, a darrere també, el que davant ens hem d'assegurar que no tapa l'entrada. Col·locam unes pedres damunt i així, si plou, no hi ha problema. Remarcant sobretot que és molt important que si ha d'estar inclinada, estigui inclinada així cap endavant, perquè si no la trampilla hem de pensar que s'aguanta de la part de dalt i penja. Si nosaltres la deixem inclinada així, la trampilla penja cap a darrere. Veus? En canvi, si està un poquet inclinada davant, ens assegurem que la trampilla, quan l'obris, torna a puesto. Les 2 coses que ens hem de recordar que són més importants, que la llave estigui col·locada en un puesto que deixi que el ratolí estigui en les condicions de benestar més òptimes possibles, en l'estiu que no li pegui el sol directe i en l'hivern, a època de pluja, un poc resguardat de la pluja o que estigui en el sol. La serp, perquè pugui entrar, que la trampilla funcioni com toca, per funcionar com toca, un poquet inclinada endavant, mai endarrere, que si no té tendència a obrir-se.